Manifestacions multitudinàries de volem acollir, partits polítics amb milers d'afiliats posicionant-se a favor de no deportar els menes i quan es cerquen famílies adoptives, ho vam veure ahir, ningú enlloc, tu, que fan comèdia. Però vostès per qui ens han pres? Segons les darreres actualitzacions de l'informe Space 2 que elabora la Universitat de Lausana, Catalunya és la 6ª administració penitenciària d'Europa amb més percentatge de presos estrangers, un 49%. I perquè no hi comptem tots els immigrants empresonats que s'han acollit a les regularitzacions massives que vostès pregonen i que, per tant, disposen de DNI i computen com a naturals, tot i no ser-ne, perquè llavors, pla. Conscients d'aquestes dades que contradiuen obertament el seu discurs bonista, què fan els comuns? Intentar capgirar-les. Proposen regularitzar presoners estrangers, donar-los el DNI. És clar que sí, home. Així, a la propera estadística, podran vendre al públic que el 100% de delinqüents són del país, oi? La saben llarga, vostès. En comptes de demanar l'expulsió immediata de tots aquests energúmens que han gosat delinquir a casa nostra, pretenen compensar-los amb un xec en blanc pels serveis delinqüencials prestats. Inaudit. Goiti, a part d'arreglar-los els papers, els hi poden regalar un curs de drets humans, com recomana Junts, el lot complet. I no pateixin pel preu, que ja pagarem els catalans. Però vostès per qui ens han pres? No en tenim prou de pagar bitllo a bitllo els 280 milions d'euros anuals que ens costa mantenir aquesta xacra, que encara ens hem d'arrossegar un xic més? Saben quina és la realitat de les presons catalanes? Gairebé 2 treballadors agredits per dia durant el 2024 i un augment significatiu de les agressions sexuals contra funcionaris, el 60% de les quals protagonitzades per immigrants en règim penitenciari. Vostès preparin els papers de nacionalització que potser entre agressió i agressió troben un moment per signar-los-hi. De debò que és absolutament vergonyós. Proposen fomentar i prioritzar mesures penals alternatives, sí, com aquest últim jihadista marroquí que va matar un pagès a Vilanova de la Barca després de desactivar la polsera del turmell i fugir, oi? Funcionen molt bé les seves mesures penals alternatives. Mirin que m'hi escarrasso de valent, Però a dia d'avui encara no arribo a entendre com hi ha gent que els vota. Tota immigració massiva i descontrolada provinent de continents i països amb índexs delinqüencials més alts que els nostres, amb actituds misògenes i homòfobes generalitzades o amb xarxes consolidades de narcotràfic, és negativa pel país. Tant és si parlem del nord d'Àfrica com el sud d'Amèrica. Això és el que vostès no acaben d'entendre. Aplaudeixen els allaus immigratoris procedents de Sud-amèrica només perquè els nouvinguts parlen castellà. Com que parlen castellà no els importa que hagin format bandes o que provoquin baralles, agressions, robatoris. Se'ls en refum que les drogues circulin pels carrers igual que llaminadures. Ja semblen el president Pujol, que com que els marroquins aprenien català tot era xauxa. Doncs Goiti, no. La mentalitat colonial els priva d'analitzar les dades amb rigor, o potser hem de dir els privava. La irrupció d'Aliança Catalana, l'engrellat polític i la tendència a l'alça que en contemplen les enquestes els obliga a renunciar a aquestes distincions irracionals segons origen i a reconèixer que la immigració il·legal sempre és un problema. Publicar de manera sistemàtica l'origen dels detinguts i interns de presó ajudarà a evidenciar la sobrerepresentació estrangera en la delinqüència i a garantir uns mínims de transparència davant de la població. Potser també contribuirà a desbanalitzar termes amb què no s'hauria d'haver frivolitzat mai i a desfer falsos mites de color de rosa sobre la multiculturalitat. Estem convençuts que tard o d'hora, fins i tot vostès, s'adonaran que Espanya és una causa perduda. I governi qui governi, el regne espanyol sempre farà frontera amb el Marroc i es arrossegarà fins la fi dels seus dies els deutes colonials generats amb Sud-amèrica. En canvi, Catalunya no. Catalunya pot erigir-se en estat i blindar les seves fronteres com fan Andorra o tants d'altres països europeus, imposant les condicions i les normes que ens convinguin. Si realment somien deixar en herència un país pròsper, segur i occidental als seus fills, només tenen una opció, i no es diu Espanya.
La dependència de Madrid ens condemna a l'empobriment i a la substitució cultural i demogràfica actuals. Només amb la restitució del nostre estat podrem garantir la preservació del domini cultural, polític, ètic i demogràfic del país. L'estat català ja no és una opció, és una necessitat vital. El barreig que conté la moció és destacable. Intenten fer passar per política feminista la regularització massiva de dones immigrants que han entrat amb visat de turista i que, malgrat no disposar de permís de residència ni de treball, no se n'han anat passats els 3 mesos. Centenars d'immigrants il·legals que, empadronant-se fraudulentament, han obtingut accés a la sanitat pública i a tota mena de prestacions socials, sense altra contribució al país que demostrar-nos com n'és de fràgil i d'imperfecte el sistema. Les regularitzacions massives d'immigrants il·legals no computen com a polítiques feministes, senyora Estrada. Són polítiques suïcides. Potser hauria de canviar el títol de la moció. Quan parla dels atacs de l'extrema dreta i de la internacional antidrets que intenta arrabassar allò que els moviments feministes han aconseguit, de qui ens parla exactament? De l'islam, que atempta contra les llibertats de la dona arreu del món? O de qui pretén prohibir el vel islàmic a les aules públiques, garantint així els drets i la igualtat de les nenes? Aclareixi-ho perquè puguem veure si aquesta moció és realment feminista o només l'enèsim intent de l'extrema esquerra de blanquejar la misogínia islàmica. A Aliança Catalana combatem i enèrgicament el masclisme, la idea retrògrada i equivocada que l'home és superior a la dona i que no l'ha de menester per a res. Saben què em passa quan els llegeixo a vostès? Que tinc la sensació que només han canviat el mascle per la fèmina i han copiat aquella mateixa intolerància, aquella mateixa radicalitat, aquell mateix error. Són el masclisme en versió femenina. Potser per això les enquestes que fan entre el jovent català denoten rebuig a les seves polítiques feministes per aquest to marcadament excloent i bel·ligerant. Volem la plena igualtat, certament, senyora Estrada, no pas iniciar guerres sense sentit. I llegint-lo sembla que haguem d'anar tots a buscar el kit de 72 hores que ens proposa la Unió Europea. Prou d'intentar confrontar-nos per gènere. Batallem plegats per l'equilibri, la justícia i la igualtat. Seny i ordre. Com ja deuen suposar, votarem a favor d'una de les reivindicacions històriques dels funcionaris de presons que hem fet nostra en aquest faristol cada cop que n'hem tingut oportunitat. Celebrem que després d'anys de lluita el gremi hagi aconseguit avançar en les seves demandes i corregir en part les greus deficiències i mancances que presenta l'àmbit penitenciari al nostre país. Les xifres actuals de reclusos superen tot rècord anterior. Potser hi té alguna cosa a veure l'arribada massiva i invasiva d'immigrants que, abusant de la generositat mòrbida dels governs espanyol i català, no només entren irregularment al país, sinó que hi delinqueixen. Més de la meitat dels interns són de nacionalitat estrangera, percentatge que s'incrementa notablement si hi sumem els presos estrangers a qui el govern espanyol nacionalitza a canvi dels serveis delinqüencials prestats. Una vergonya que aquesta proposició de llei no corregirà. En canvi, sí que esmena l'error de no considerar agent de l'autoritat els funcionaris penitenciaris que l'any passat van patir més de 550 agressions, entre les quals 46 lesions greus. Un reconeixement més simbòlic que efectiu. Ja em diran de què els serveix als Mossos, per exemple, ser agents de l'autoritat quan contínuament pateixen agressions físiques sense conseqüències gràcies a un departament de l'Interior indulgent amb els agressors. Esperem que aquesta mesura que avui aprovarem vagi acompanyada d'un canvi real en les polítiques departamentals i es comencin a iniciar les accions legals pertinents contra els implicats, perquè sense suport jurídic i recolzament institucional, sense que la Generalitat es personi com a acusació, no s'aconseguirà l'efecte dissuasori ni correctiu desitjat. Realment volem enviar un missatge de gratitud envers aquest col·lectiu que cada dia ha de fer front a la massificació dels centres i a la tensió creixent que s'hi viu.
moltes vegades sense disposar de les eines necessàries per garantir la pròpia seguretat física i sense una retribució que compensi els riscos assumits. El descontrol que hi ha dins les presons s'evidencia amb dades. 859 telèfons mòbils requisats en un any. Els objectes prohibits circulen amb una impunitat escandalosa dins els centres penitenciaris del nostre país. Individus que són empresonats per cometre tota mena de delictes i malvestats no només no són obligats a treballar per compensar i desagreujar la societat, sinó que gaudeixen de pensió completa en instal·lacions més que confortables amb sala de cinema i piscina i amb una carta de serveis extras, com les prostitutes que es lloguen per satisfer els vis-a-vis de presos que no tenen parella, els consoladors que es proporcionen a les preses dins un kit higiènic bàsic o les depilacions làser que s'ofereixen a presos trans. Ja és curiós, Les esquerres dient-nos a les dones que no ens hem de depilar, que depilar-se és una mesura imposada pel patriarcat, i en acabat algú que es considera dona, malgrat néixer en un cos d'home, li faciliten una depiladora? Facin-s'ho mirar, I res, ara que hem entrat a desembre, recordar que gràcies a les retallades del 2009 es va deixar de donar un lot de Nadal del Corte Inglés a cada pres, perquè és que això ja era surrealista, els funcionaris sense lot de Nadal i els presos amb lot de Nadal. Contra el seu visca la pepa permanent, el nostre seny i ordre. Molts ànims i molta força a aquest sector que literalment allibera la societat del mal contenint-lo. Enhorabona per aquest èxit col·lectiu que esperem sigui el primer de molts. El filòsof Thomas Hobbes afirmava que la seguretat del poble és la llei suprema, una idea que Aliança Catalana compra íntegrament. La seguretat dels ciutadans és prioritària i cabdal per garantir el benestar, la prosperitat, la confiança, la convivència i la llibertat, però també la salut. El tràfic de drogues ha capbussat centenars de famílies catalanes en una espiral d'impotència, desesperació, angoixa, ruïna econòmica i deteriorament físic i cognitiu. Els delictes de narcotràfic han augmentat un 170% els darrers 10 anys. La seva implosió ha provocat una ona expansiva d'assassinats que en una dècada han patit augments del 126% a les comarques tarragonines, del 87% a les comarques gironines, del 81% a les comarques lleidatanes i del 70% a les comarques barcelonines. No són dades d'Aliança Catalana, són dades del Ministeri de l'Interior espanyol. El tràfic de drogues ens mata, ja sigui amb el verí que venen als nostres carrers o amb els trets i canivetades que ens fumen per protegir el negoci. El cost social anual atribuïble a les drogues il·legals a Catalunya s'estima entre 500 i 800 milions d'euros anualment. Els catalans hem de treballar molt per poder arreplegar 500 milions d'euros i dipositar-los a les arques públiques, perquè en acabat aquests diners es destinin a guarir el mal que fan les drogues, a incrementar efectius policials per contenir-les o a pagar l'estada a presó de qui atempta directament contra la nostra vida. No erradicar aquest fenomen no només contribueix a emmalaltir la societat, sinó també a arruïnar-la en termes econòmics. Ara mateix el port de Barcelona és la principal porta d'entrada de la cocaïna a Europa. A Aliança Catalana aspirem a convertir la capital del país en un referent en innovació, recerca i economia productiva, no en el referent del narcotràfic i el crim organitzat. Si mirem la resta del Principat, haurem de parlar també de les plantacions de marihuana, que s'han doblat en 2 anys, arribant a les 500.000 plantes confiscades el 2023, la majoria a l'interior de pisos i naus, però també a camp obert. El ritme que anem farà competència deslleial al conreu de blat i d'ordi. El 2022 els Mossos d'Esquadra ja advertien que Catalunya era l'epicentre de la producció de marihuana a Europa. Una producció associada a d'altres delictes, com el frau elèctric massiu, l'ocupació d'immobles buits o la presència de xarxes criminals transnacionals. Tenim xarxes balcàniques, sud-americanes i marroquines gestionant la logística del narcotràfic a Catalunya. La multiculturalitat que vostès vindicaven com a font de progrés i de riquesa atempta i emmetzina contra el nostre jovent. El 65% dels detinguts per tràfic i el 65% dels que ocupen il·legalment immobles són immigrants, un fet que convé no obviar i que cal combatre. Com també cal combatre la corrupció i activitat delictiva dins el sector portuari. Diverses operacions policials han revelat la participació de treballadors portuaris o intermediaris logístics en l'extracció de cocaïna de dins dels contenidors. Som davant una tempesta perfecta.
Violència extrema, amb ús de fusells i subfusells d'assalt, manca d'agents policials i unitats especialitzades, dret processal excessivament garantista amb els criminals, laxitud davant les ocupacions il·legals, saturació judicial i immigració desbocada. Un còctel letal que l'administració catalana, sota tutela socialista, no vol ni sap resoldre i que, de fet, es nega a admetre perquè desfà el seu relat fantasiós i de color de rosa respecte a la immigració i verifica que el creixement de la inseguretat a Catalunya no és una mera percepció ciutadana com s'entesten a fer-nos creure. Necessitem dotar de recursos els nostres cossos policials. No pot ser que se'ls lliurin armilles antibales, però no antinavalla. No pot ser que les policies locals no puguin dur armes llargues. No pot ser que exposem els nostres agents davant de criminals que porten armes de guerra. Cal reforçar els controls logístics en ports, infraestructures de transport i zones industrials susceptibles de convertir-se en magatzems clandestins. Cal millorar els sistemes d'inspecció de contenidors, reforçar la seguretat portuària i incrementar la cooperació amb organismes europeus especialitzats en crim organitzat. La lluita contra el narcotràfic, però, no pot limitar-se a incrementar l'acció policial i prou. Cal professionalitzar més el cos i garantir la seguretat dels agents, sí, però alhora cal començar a implantar mesures urbanístiques, energètiques i administratives que dificultin l'auge d'aquestes activitats. Cal endurir el règim penal i penitenciari perquè no continuï sortint de franc i cal expulsar sense contemplacions els delinqüents estrangers, tant si menen una plantació com si han venut una paperina. No podem continuar sent la plataforma logística del narcotràfic a Europa. No volem continuar sent l'abocador de les polítiques proimmigracionistes del govern d'Espanya. Seny i ordre. Manifestacions multitudinàries de volem acollir, partits polítics amb milers d'afiliats posicionant-se a favor de no deportar els menes i quan es cerquen famílies adoptives, ho vam veure ahir, ningú enlloc, tu, que fan comèdia. 2.242 menes i 4.208 majors d'edat amb pròrroga assistencial. Tots tenen pares al Marroc, al Magrib o a països subsaharians, però el nostre govern ha decidit que el qui els ha de proveir, mantenir i aguantar som els catalans. Una decisió unilateral, dotada amb milions d'euros dels nostres pressupostos, que genera un efecte crida incessant i que ens omple els carrers de joves inadaptats amb valors profundament antioccidentals. Joves que es pensen que guanyar-se les garrofes és picar la porta de serveis socials o estivar-li el bolso a la senyora Maria. Mentre creix la pobresa infantil a casa nostra, vostès aboquen recursos ingents a qui té progenitors vius a d'altres continents. No els importa, oi, arruïnar Catalunya si poden aconseguir el diploma de bonjans? La seva hipocresia i imprudència saben qui la paga? La paguen els joves del país tutelats per la dgaia, que són obligats a conviure i a compartir recursos amb qui no hauria de ser aquí. La paguem al conjunt de catalans que veiem incrèduls com ens obliguen a mantenir els fills dels altres quan amb prou feines podem mantenir els nostres. Vostès es pengen la medalla i nosaltres paguem la factura. L'altre dia sentia el senyor Puigdemont dient que necessitàvem eines i recursos per mantenir aquests nens i nenes. Vostès diuen nens i nenes per ingenuïtat o perquè de debò s'ho creuen? En un 95% nois. A les nenes no les deixen venir de colònies pagades a Europa. Suposo que tots els aquí presents són conscients que aquests adolescents no arriben aquí de manera fortuïta. Venen amb coneixements i instruccions precises. Saben perfectament què han de fer per aconseguir la legalització i la moma de per vida. Tota mena d'organitzacions criminals i màfies els assessoren i en comptes de ser perseguides i sancionades, vostès les premien amb la Creu de Sant Jordi. Quin és el resultat? Desenes i desenes de centres gestionats per entitats privades amb ànim de lucre i milions d'euros que es perden pel camí. I tant és que cessin directores i subdirectors després de destapar-se escàndols, que els diners ja no tornen. I això sí, cap polític dimiteix. Han generat un reguitzell tal d'interessos i d'endollisme a redós de la immigració il·legal que fa feredat. No n'hi havia prou amb els centres d'acollida i els pisos de franc. Calia instaurar paguetes.
Mentre el jovent del país no pot emancipar-se ni té cap tipus de remuneració, vostès adjudiquen nòmines mensuals de gairebé 700 euros a tots aquests immigrants il·legals extutelats. I una de les justificacions que esgrimeixen és que així no es veuen empesos a delinquir. Què és, que ara hem de pagar una quota per evitar delictes? Una tarifa plana per tenir-los contents i quiets? Quina mena de xantatge és aquest? Les oportunitats que neguen als nostres fills les regalen sense filtre a qui ve de fora i els racistes encara som nosaltres per llogar-hi cadira. Els nens i joves tutelats del país mereixen el millor servei i tota la nostra atenció i empatia. I els menes saben què mereixen? Tornar cap a casa amb les seves famílies. Vostès volen acollir? Doncs nosaltres ja n'estem ben tips de pagar els recursos dels catalans pels catalans.